Hola! A veure si ens tranquil·litzem un poquet, però aquest cadellet no vol. Anem a fer una activitat de mindfulness. Mira, Lupo també vol. I per a fer l'activitat de mindfulness, el primer que tenim que estar és... i tranquils. Vale, Lupo? Vale, Nico? Ja ho deixem? Anem a necessitar el següent. Colacao. Té que ser colacao. Si no, Nesquik. Colacao. Un got. Una cullera. Perdó, cullera. Nico. Una cullera. I llet. La meva és de consum, però val la de Mercadona també o la de qualsevol puesto. Bromes a part, vaig a esperar-vos i quan ja esté, tornem. Vinga, a pels ingredients, super a pressa. Ja està? Ara el que necessitem és un poquet de llet calenteta al got. Així que necessitarem que la mami o el papi o qualsevol persona calente un poquet de llet. Poquet, ¿Vale? Vinga. Espere. Esteu ja? Esteu ja? No, no? Espere un poquet més. Ara sí. Anem a començar. Obrir. Activitat de mindfulness d'atenció. I una culleradeta de colacao i una altra de colacao. Tapem. L'activitat consisteix en mirar atentament i pegar-li voltetes a veure què passa. No tenim que fer res més. Durant un minut i en silenci. Preparats? Vaig a baixar la càmera. Comencem. Espaiet. Molt espaiet. Més espaiet encara. I observem com el cacau se va dissolvent. No tenim que fer res més. Pegar-li voltes i estar en silenci. Més espaiet, que m'he equivocat. Pues torne una altra vegada a fer-ho espaiet.
molt suau. Si ja no hi ha xocolata, continuem un poquet més. Parem. És relaxant, que sí? Donar-te compte del que estàs fent, de com estàs fent-lo, sense presses. I ara què anem a fer? Saborejar la llet. Esteu preparats? Però continuem en silenci. Agafem i a sorbets molt poquiu, superespaiet, anem a tastar-ho. A veure. A pressa no, en silenci i poquet a poquet. Un altre més. Com sap ahir la sabor a xocolata, eh? Un altre més. Quan no toca fer cas, no toca fer cas. I l'última vegada. Estava bo? Pues ja s'ha acabat la nostra activitat. A veure si ara, cada dia, en l'hora del desayunar o a l'hora de berenar, podem fer mindfulness. Beset.